Realizar un análisis de conciencia sobre esa regeneración democrática con la que usted y su grupo se presentaron en la pasada campaña electoral, basada en la participación ciudadana, y exigir a los gobernantes la máxima transparencia. Quisiera ilustrarles con algunos ejemplos de su inactividad o ineficacia al respecto. En primer punto, en relación a su falta de agilidad en aportar información, con fecha 16 de noviembre solicito información sobre una empresa de servicios contratada por este ayuntamiento, recibiendo contestación el día 26 de enero, después de un par de escritos reiterando la solicitud y 70 días de espera. Podemos hablar de otras peticiones, una sobre tasa de reposición, 70 días, o sobre otro escrito relacionado con la central de compras de la Diputación, 50 días. No quiero imaginarme lo que estarán sufriendo los vecinos de Bétera que soliciten cualquier documento o información del municipio. O quizá esa actitud es hacia el concejal Pedro Gallén. No lo sé, pero recibir una simple copia de un contrato de una empresa de servicio municipal supone esperar más de 30 días. Jo li vaig pregar en aquesta reunió, Pedro, que presentara el que haguera de presentar, però que tinguera en compte que aquestes sol·licituds li arribaven a persones, i no ho ha sigut així, no ha pensat en les persones que estan treballant, perquè ha continuat enviant escrits 5, 6 diàriament. Jo simplement li vaig dir que per favor que ho escalonara per a que pogueren gestionar molt més àgilment de com ho estaven fent ara, perquè la petició està clara i que té dret a la informació, però també ha de tindre en compte que si col·lapsa un departament sol·licitant informació, què fem? Deixem d'atendre al ciutadà per a posar-se a la seva disposició? Jo li vaig fer un prec i li entra per així i l'així per així. No està pensant en la persona que està darrere d'aquest escrit i que ha de recopilar o emetre un informe o buscar o escanejar. No, veritat. Està pensant en que vostè no obté la informació. A partir d'ara segurament li diré la consigna. Quan vinga un registre d'entrada, deixe de fer o d'atendre al ciutadà per atendre al senyor Pedro Gallén.